I 2 anys després d'obrir la instrucció del cas, la Fiscalia Anticorrupció exclou Francisco Camps de tots els delictes que s'investiguen en relació amb el possible finançament irregular en l'anomenat cas Gürtel. En les al·legacions, el Ministeri Fiscal no inclou el cap del Consell entre les persones que podrien haver comès delictes electorals, falsedat en document mercantil i contra la hisenda pública. Així ho ha expressat la Fiscalia en l'escrit d'al·legacions que es pronuncia sobre la inhibició del Tribunal Superior madrileny d'una part del cas Gürtel. A aquesta qüestió també s'ha referit la consellera portaveu en la roda de premsa posterior al ple del Consell, que, com cada divendres, s'ha reunit al Palau de Fuentehermosa. Cap allà se n'anem, seguint tots aquests acords del govern valencià. Està avui Hanna Sánchez. Hola, Hanna, quina valoració ha fet la portaveu d'esta informació? Hola, molt bon dia. Bé, cal dir que entre tots els temes que avui s'han tractat, si hi ha hagut un que ha despertat l'interès dels mitjans de comunicació presents, ha sigut precisament aquesta qüestió a la que et referies anteriorment. I és que després de 2 anys d'instrucció, la Fiscalia Anticorrupció ha decidit donar un gir al seu plantejament i decidir l'exclusió de Francisco Camps de la investigació dels delictes que s'investiguen al voltant d'un presumpte delicte de finançament irregular. D'esta manera, segons la consellera portaveu, Paula Sánchez de León, queda demostrat que la inclusió de Francisco Camps només ha atès a una motivació política. Hemos defendido y lo seguimos defendiendo y mantenemos que no ha habido ningún tipo de financiación ilegal, que la contabilidad está absolutamente contrastada y auditada. Y, desde luego, lo que ahora ya no defendemos, sino que es evidente, es que el presidente Camps nada tiene que ver, ni nunca ha tenido nada que ver en esto, que su inclusión ha obedecido única y exclusivamente a razones políticas, nunca jurídicas.